Tomato Assassin! El mar de sang! Segons l'Apple, l'illa de la foscor no hauria de ser gaire lluny. Què és això? Tentacles? Però, que estrany! A què es tiren per atacar? Collons! M'ha anat d'un pèl! Ja m'estranyava a mi que no fessin res. Era una trampa. Mira'l tu! Aquí tenim el calamarset de llautó, que estava darrere de tot. Nano, no saps com l'escasta un assassin! I tu, ja no cal que t'amaguis més. Com sabies que estava aquí? La teva presència et delata. Has de millorar la teva tècnica. El que no entenc és com un guerrer amb l'experiència de l'Apple no t'hagi notat. Qui ets? Em dic Berry, última supervivent del clan dels esquartissadors. Sé que em portes seguint des del meu enfrontament amb el cuc metàl·lic. Què intentes? L'únic que vull és donar-te un cop de mà amb tot això. Un cop de mà? I per què? Tot el meu clan és mort. No sé quants supervivents deuen quedar en aquest planeta, però si no ens ajudem mútuament, no acabarem mai amb tot això. Berry, no crec que em puguis ajudar. Sé que el teu creador no va poder amb en Cybercarrot i en Tomato no era un qualsevol. De veritat penses que podràs amb ell tot sol? Ja sé el que haig de fer. No siguis bocamoll, necessitaràs ajuda. Vés a saber el que et trobaràs a l'illa de la foscor. Està bé, si vols venir amb mi, no t'ho prohibiré. Gràcies, Banana, no te'n penediràs.